En aquest moment, a nivell estatal, fa un mes i mig va sortir als mitjans una notícia molt sonada que vam trobar el que és la cura de la diabetis. Uh-huh. amb una modificació de cèl·lules del pàncreas que s'havia provat amb ratolins i cèl·lules cadavèriques que donaven resultat. El problema és que està ara mateix en fase preclínica. A la fase preclínica s'ha doncs, de fer moltes proves amb persones, després s'han de fer amb altres tipus de persones, revisar els efectes secundaris que poden tenir. Llavors això és molt de temps i molts diners. És per aquest motiu que, tenint en compte que a nivell estatal el recolzament a l'I+D el que es fa són retallades, doncs la nostra iniciativa va ser anar una mica més endavant i anar al Parlament Europeu a fer una crida pel recolzament de la investigació.